Hola, P3, P4, P5. Com que estem a la primavera i si escolteu per la vostra finestra sentireu els ocells, que n'hi ha molts, i més ara, que ningú els atabala, van per amunt i avall volant, doncs farem el joc de tots els ocells que canten, que és una cançó-joc. Sí, alguns ja la sabeu, els altres l'aprendrem avui. Però com que de vegades nosaltres l'havíem fet però cada nen era un ocell, però avui la farem diferent, la farem amb reclams d'ocells, amb petits instruments que fan la veu dels ocells. N'he preparat 6, són molts, però bueno, com que podeu anar repetint el joc, al final els acabareu aprenent tots. Va, comencem per un que està per aquí als nostres terrats, als nostres patis, el pardal. Us l'ensenyo primer. Aquest és el pardal. És petitonet, marronet, molt xicarró, i fa aquesta veu. Pardal. Vale. Un altre animalet, un altre ocellet que estarà en el nostre joc. Un de... potser el més difícil de memoritzar, pardal. El tort. Tort. Fa com un xiu, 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 bo petitó, bo petitó. És diferent, eh? El tort és aquest. Després els repassarem tots. El tort. Un que segur que us anirà molt bé de reconèixer és l'ànec. L'ànec, quac, quac, quac. L'ànec. Segur que el sentireu bé, aquest. Mira, l'ànec. Aquest serà fàcil. Vale. Un que també costarà una miqueta de conèixer, el rossinyol. Que té aquesta veu, el rossinyol. Sembla que xarri, que xarri. Sembla que ens expliqui una història. Molt bé. Una que també us anirà bé d'endevinar, que és la gallina d'aigua. Sí, hi ha gallines a l'aigua també, sí, mireu-la. Veieu? És aquesta, la gallina d'aigua. Mireu que té com una miqueta de cresta també, eh? Sí. Doncs la gallina d'aigua té aquesta veu. Escandalosa. Aquesta és escandalosa. Aneu recordant, eh? N'hem de prendre 6, en portem 5. Però l'últim, aquest que em sembla que coneixereu molt fàcilment, és el cucut. Aquest és, em sembla que, mira. Aquest sí, que l'endevinarem. Cucut. Va, repassem. Una repassada ràpida a tots els que hem fet. Primer, us he ensenyat el pardal. El segon, el tort. Després us he ensenyat l'ànec. El rossinyol. Xipa, aquest que xarra. Molt bé. Després, la gallina d'aigua, l'escandalosa i el cucut. D'acord. Doncs comença el joc. Cantarem la cançó i quan s'acabi jo m'apartaré i agafaré un... Espera, deixa'm-els posar cap aquí. Agafaré un dels reclams i haureu d'escoltar i endevinar quin és el que he fet. D'acord? Orelles atentes i comença la cançó. Ja, fem el to. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Vosaltres sou el caçador, escolteu a veure quin ocell canta. Va, caçadors, quin ocell heu sentit? A veure.
dieu? Ah! L'escandalosa, la gallina d'aigua. Ha sigut ella? Sí. Qui l'ha endevinat? Que aixequi la mà. Ja? Ah, molt bé. Bueno, seguim jugant. Vinga. A veure. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Escolteu, caçadors. Quin ocell heu sentit? El? Ah, aquest era difícil, eh? El tord. El tord. Què tal? Que fa? Quasi no se sent. Seguim jugant. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Caçadors, escolteu, a veure quin ocell cantarà. Quin ocell heu sentit? Quin dieu? Aquest l'heu endevinat, sí? Era el cucut. Cucut. Molt bé, cucut. Sí, endevinat aquest. Va, tornem-hi. A veure si l'endevinem, aquesta. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Escolteu, caçadors. Quin ocell ha cantat? Quin dieu? Sí! L'Anna, què? Quac. Val! Espero que no me'n deixi cap. Seguim. Vinga. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Escolteu, caçadors! Quin ocell ha cantat? Que no el sabeu? Sí? Va, sí! És aquell que és com un xirrineca. Xirric. El rossinyol, molt bé! Bueno, no sé si m'he deixat cap, però saps què? Que després tornarem a jugar. Vinga, un altre dia tornarem a jugar, vale? Ens veiem, adeu!